cinema d'igualtat porta ja uns quants anys, es fan diverses sessions l'any, normalment coincideixen amb el curs escolar, i la idea és buscar pel·lícules que tractin diferents temes del paper de la dona a la societat. A la sessió de les 6 acostumem a fer un debat després i volem que la gent participi i sigui conscient dels diferents rols que tenim. Unes pel·lícules poden tindre temàtica més familiar, altra de la dona com el món laboral, hi ha hagut de la dona al món polític, immigració, qualsevol paper de la dona amb tots els seus rols que hi hagi dintre de la societat. La veritat és que està molt bé perquè són pel·lícules que ja vens a rebre, saps que són les pel·lícules en temàtica, vens a rebre i t'ajuden a analitzar tot el que és el nostre paper. Amb la qual té molt acolliment, les persones són fidels, hi ha sessió a les 6, com hem dit, i la sessió a les 10, hi van unes 125 persones a la tarda i unes 100 persones a la nit, i creiem que és una manera amable de fer i que la gent pugui analitzar els papers que tenen en cada moment. I a més, des de visions molt diferents i amb mons completament diferents. Sabia que avui fèieu el cine d'igualtat com veniu fent des de tot el, podríem dir, tot aquest mandat, i que la Maria José ha fet una aposta, jo crec, molt important i molt interessant, perquè a través del debat i de les pel·lícules que veieu, doncs, bueno, jo crec que això us ajuda a entendre moltes coses que potser ja teniu clar, però que a vegades a través doncs, del cinema, una de les arts doncs, que ens ajuda a entendre moltes coses, doncs us passeu un rato doncs, agradable. A fora fa fred, eh? Aquí veig que s'està calentonet i que s'està molt bé. Jo només dic que quan sigui gran vull viure a Calafell. Quan sigui gran vull viure a Calafell, perquè realment és un municipi que a poc a poc va assolint un grau de confort, de tindre millors serveis i d'anar en mica tenint allò que veiem quan sortim d'Espanya i anem a Europa i anem a altres països, doncs veiem que hi ha models de societat que van molt més avançats. I aquí ens ha costat molt. No a Calafell, en general, ens ha costat molt. El que passa que ara, amb aquesta situació econòmica difícil, doncs ens està posant en un moment de molt d'alerta, no? I ara és un moment que més que mai hem de racionalitzar molt bé què fem amb els diners, què fem amb els recursos, sobretot els recursos públics, i per tant és molt important que no baixem la guarda de les coses que s'han aconseguit fins ara. Per tant, jo crec que el que hem de fer és ser, com sempre, mirar el got mig ple, ser optimistes, tirar endavant i, sobretot, programes com el que ha fet la Maria José durant aquests 4 anys, entre altres moltes coses que ha fet, no? Però aquest, el de tindre aquesta, podríem dir, trobada en tant en el cinema i sobretot en aquest cinema d'igualtat, jo crec que això doncs s'ha de valorar amb molt en positiu, perquè no fa masses anys tot això semblava impensable. I això ja és una realitat a Calafell. Per tant, quan sigui gran, vull ser com vosaltres i que per molts anys puguem estar junts. Bona tarda. Voy por libre. He visto aquí que te has marchado y has vuelto a esta zona.